entenem que, en primer lloc, que si el president de la Generalitat i el govern acudeixen a una manifestació, l'han d'encapçalar. I, en segon, que no poden encapçalar una manifestació si no estan d'acord amb el seu contingut i amb el seu lema. Per tant, el que fem és una crida perquè el president de la Generalitat actuï com a 129è president de la Generalitat i no com a 5è president d'una comunitat autònoma espanyola, que encapçali la manifestació, que porti el seu govern i que obri el procés d'independència, que el dia següent porti això al Parlament, convoqui a les forces polítiques parlamentàries, es faci un govern de concentració i de transició cap a la independència i, per tant, que escolti el clam del poble i encapçali la reclamació del seu poble. El que no ens sembla correcte són dues coses. La primera, que hi vagi un president i un govern sense encapçalar, perquè és la màxima representació institucional dels catalans i, per tant, si hi és, ha d'encapçalar. I, en segon, que si encapçala és perquè està d'acord i perquè impulsa el projecte i el clam d'aquella manifestació. No és un passeig, no és un lema genèric, no és una referència de més poder per a Catalunya o de decisió per a Catalunya, és una manifestació per la independència i, per tant, qui l'encapçali ha de saber que és per la independència i, en conseqüència, fer els passos que com a president de la Generalitat i com a govern de la Generalitat els hi correspon a efectes d'obrir el procés de transició a la independència.